En aquest vídeo procedirem a fer una instal·lació monousuari de la nova versió del l'SB Conte, la 2016. El primer que farem és buscar el programa instal·lador. Normalment el tindrem amb un CD i si no el podem descarregar des de la internet, que seria anar a la web de CBS, anar a la part de descàrregues de CB Conte i utilitzar l'instal·lador complet de la versió. Un cop aquí caldrà identificar-nos amb el número de sèrie que se'ns ha assignat i el NIF de la nostra empresa. Un cop el tenim descarregat, senzillament hem de començar a executar el programa instal·lador. Aquest ens guia i ens fa tots els procediments previs dels prerequisits. Senzillament hem de fer següent, acceptar i deixar-lo fer. Un cop instal·lats els prerequisits ens apareix la següent pantalla. Aquí demanarem següent i donat que estem muntant un equip monousuari i en aquest equip residirà la base de dades, hem de demanar l'opció de personalitzar. En aquest punt demanarem, com que el nostre equip és un Windows 8, demanarem que ens posi els requisits de servidor per Windows 8 i farem següent. Demana la carpeta on volem instal·lar el programa, que normalment ja ens estarà bé. Continuem endavant i li donem a instal·lar. En aquest punt es posarà a instal·lar el programa i els prerequisits que li puguin calguer. Un cop acaba ens ho indica clarament el programa. I ja tenim l'icona del programa a l'escriptori. Abans d'iniciar el programa cal muntar el gestor de base de dades. Anem al menú, que en el cas del Windows 8 és força amagat, i aquí trobarem l'instal·lador del gestor de base de dades. L'executem. Demana conformitat, li diem que sí. I se'ns arrenca l'instal·lador. Ens dona múltiples alternatives de gestor de base de dades. Cada una és òptima pel tipus d'equip que puguem tenir. En el nostre cas, tenim entre mans un equip en Windows 8 i farem cas a la seva recomanació. Instal·larem la versió 2012 de SQL Server. Tenim tots els prerequisits instal·lats. L'equip és Windows 8 i és un 32 bits. Per tant, seleccionem l'opció i donarem a instal·lar. Es descarrega el programa instal·lador i un cop descarregat comença a instal·lar el component. És una feina llarga, en veurem la primera part i després ja continuarem. Cal remarcar que en el cas de problemes, des d'aquí podem seleccionar si la versió en castellà del motor o la versió anglesa, que acostuma a donar menys problemes a vegades. Si fos el cas podem fer una instal·lació manual del mateix, no l'automatitzada, i donat que és el punt més complex del programa podem demanar assistència tècnica mitjançant aquest botó. El deixarem fer. Com es pot observar, aquest procés és totalment automatitzat. Ara bé, que tenia present que és força lent i que això pot tardar perfectament 5 o 6 minuts en acabar. Depèn de l'equip, anirà més o menys ràpid. Un cop acaba ens torna a la pantalla inicial. Ja podem tancar aquest mòdul i ja podem accedir finalment al programa. El primer cop que l'arrenquem ens demanarà informació sobre la nostra empresa i sobre la instal·lació en si. El diàleg que apareix és aquest. El nom del client, posem client d'exemple, el número de sèrie, que el trobarem normalment ubicat a la part de darrere del CD d'instal·lació i a la part de darrere del manual. Canviem el producte, posem el número de sèrie i aleshores demana una sèrie de dades tècniques, el nom de l'equip, l'adreça de l'equip. Amb una instal·lació monousuari és molt senzill, el més fàcil és dir-li proposa'm els valors predeterminats i ja ens omplirà automàticament tots els camps amb els valors que toquen. L'únic que ens caldrà posar és el nom de la base de dades, que sol posar comptabilitat o el nom de l'empresa. És un lliure. Si fos una instal·lació de xarxa, podríem haver utilitzat el botó de detectar servidor, que mira quins muntatges de SQL Server hi ha en el sistema i ens deixa escollir quin d'aquests és el que volem fer servir. Ho deixarem aquí, li donarem a acceptar i ens diu que la base de dades exemple no la troba. Lògicament estem instal·lant, però diem que ha de crear de nou.
Ja ens l'ha creada i ja estem a la identificació d'usuari. L'usuari predeterminat és administrador i ve amb la clau d'accés en blanc. Fem acceptar, ens crea l'usuari, ens crea les taules estàndard de pobles, municipis d'Espanya, els codis d'IR3, etc. I ens passa l'activació de la llicència. En aquest punt cal trucar al nostre departament tècnic perquè ens indiqui el codi d'activació de la llicència. Si no l'indiquem, el programa funcionarà normalment, però entrarà en mode de demostració. En aquest cas ho deixarem córrer i el deixem en mode de demostració. I ja, com que no tenim cap empresa creada, diu quina empresa volem crear. Doncs bé, anem a crear l'empresa exemple. No ens hi matarem massa, li posarem un pla de comptes estandarditzat. Pla general de comptabilitat, li donarem el número de dígits que volem treballar, per exemple volem treballar 8 dígits i continuem. Ens crearà l'empresa que acabem de decidir i ja podem seleccionar l'empresa i accedir al programa. Esperem que hagi sigut d'utilitat aquest vídeo.